No tenen data per estrenar-se a la segona B, però el fet de poder entrenar ja és una petita passa per al Poblense d'Òscar Troya. Lo importante es que comencem a entrenar y ese equipo comenci a fer sensacions, estigui el més preparat possible, és igual si comencem un pas més prèvia o un pas més tard. Nosaltres estem contents de poder començar a entrenar tots junts i bueno, estem dirà pues, quan començam i quan podem començar a rodar amb els partits. La plantilla 2020-2021 comença a prendre forma. Ja s'han renovat 16 futbolistes. Un d'ells, el veterà Dani Benítez, que afronta un any il·lusionant. Jo crec que és un any per tots, per disfrutar-ho, i sobretot per la gent que bueno, tenim un pot més d'experiència i ajudar els més joves també, i sobretot posar les mateixes ganes que quan tenia 15 anys, que jo crec que me'n sobra. L'equip d'Òscar Troya de moment només té dues cares noves. Un d'ells és el porter Tomeu Pocoví. El mallorquí ens explica els motius que l'han dut a jugar al Poblense. Jo sé que se pot fer una cosa important enguany, que hi ha molta il·lusió per part no de l'equip, sinó del poble i de la gent, i és una de les coses per què vaig decantar venir aquí. El que queda ben clar és que la Pobla té ganes de futbol de segona B.